Bona tarda i benvinguts a l'acte de presentació de l'informe anual de l'estat de la cultura i de les arts que cada any publica el Conca. El document, la majoria ho deveu saber, però en tot cas el document se centra en fer una anàlisi en clau de futur de les polítiques culturals i de l'activitat cultural i artística del país per afrontar els canvis que requereix el sector a Catalunya. Si us sembla, per començar a endinsar-nos en aquest informe, veurem un vídeo que ens resumeix els principals indicadors. El global de l'economia s'ha recuperat de l'ensurt de la Covid-19. Les dades macroeconòmiques demostren que l'any 2022 el conjunt de l'economia supera el nivell d'activitat d'abans de la pandèmia. Però en els sectors culturals el volum de facturació no arriba a les dades prepandèmia. A més, els canvis d'hàbits que s'estaven produint en la societat els ha potenciat la pandèmia. La legislació vigent reconeix el dret que tenen les persones de gaudir i participar en el món cultural, però això no sempre ha tingut una concreció efectiva. Una llei sobre els drets culturals de la ciutadania ajudaria a generar polítiques amb la finalitat que tothom se sentís involucrat en el fet cultural. L'actual Departament de Cultura ha reiterat la seva aposta per incrementar el pressupost cultural fins al 2% del total de la despesa de la Generalitat de Catalunya. Mentre s'assoleix aquesta xifra, es proposa un canvi de paradigma que porti a parlar d'euros invertits per habitant. Aquest any s'ha considerat que cal avançar en la concreció dels reptes detectats en anteriors informes i establir prioritats de cara al futur en polítiques culturals i fer recomanacions sobre com enfrontar-les. Per fer-ho possible, s'ha demanat l'opinió de 26 especialistes perquè en sorgís un relat que fos al màxim de plural i que contingués opinions diverses. Per conèixer doncs, aquests principals continguts de l'informe anual de l'estat de la cultura i de les arts, demanaríem ara la presència aquí a l'escenari de Salvador Casals, membre del plenari del Conca. Gràcies. Gràcies. Bé, tal com ella ara apuntava, l'informe del 2022 busca una aproximació als reptes de futur de la cultura al nostre país partint d'una situació que és la postpandèmia. De fet, hauríem de recordar, segurament molts ho teniu molt present perquè sou actors principals del món de la cultura, que quan vam començar el 2022 encara estàvem amb restriccions, teníem un aforament limitat al 70% i havíem d'acabar abans de les 12 de la nit. Per tant, d'aquí és on venim en aquest anàlisi del 2022. Alguns dels principals efectes i impactes viscuts al llarg d'aquest any els revisarem en les pantalles següents, però hem volgut començar amb aquesta imatge perquè mostra el resultat d'una de les elaboracions de l'informe, la mirada sobre com respon la política cultural als reptes actuals de la cultura. Pels que seguiu habitualment aquest informe, sabeu que es composa bàsicament de dos nuclis, la recopilació de dades i la interpretació d'aquestes dades i també, en aquesta darrera etapa, les elaboracions al voltant del que ha passat al llarg de l'any en el món de la cultura. Per la part central de l'informe, tal com recordava la presentadora, vam escollir 26 persones vinculades al món de la cultura i els vam plantejar aquests nous reptes i quin era el grau d'importància que ells donaven a cadascun d'ells. I podem veure, aquesta era la part quantitativa que els demanàvem, el principal repte que identificaven era els drets culturals de la ciutadania, el compromís social de la cultura, la paritat efectiva, profundització del sector cultural, desigualtats, identificació del conjunt d'activitats, desafiament tecnològic, agenda de desenvolupament o sistemes culturals estructurats. Si entreu dins de l'informe i el mireu, veureu que hi ha una segona gràfica, que també se'ls demanava en aquesta part quantitativa, que era que fessin el lligam d'aquestes prioritats respecte a com creien que s'estava tractant des del Departament de Cultura, des de les polítiques culturals. Si aquests reptes que s'identificaven com a prioritaris també ho eren des de la perspectiva del govern. I descobrirem que la darrera prioritat que ells identificaven, que eren els sistemes culturals estructurats des del punt de vista de l'urgència, és la primera que creuen que està dins de l'àmbit de govern. Per tant, hi ha una discrepància entre el que ells identificaven com el més urgent amb el que ells creuen que s'està tractant com a més urgent. Bé, aquesta no és l'única aproximació que hem fet a una realitat on queda per superar inèrcies de precarietat arrossegades de fa temps i on es plantegen reptes vinculats a la digitalització, al territori, la innovació, la llengua, la mediació o la inclusió de tots i totes en allò que definim com a cultura. Nosaltres hi hem començat a sumar una mirada transversal des dels eixos com la comunitat, l'educació o la salut, però queda molt camí per recórrer. Aquesta també és una de les novetats de l'informe d'aquest any,
En la primera part, que és la retrospectiva sobre què ha passat l'any 2022, no només hi fem una mirada sectorial, sinó que també hem volgut incorporar aquestes mirades transversals cap a elements que, a més, aquest any 2022, l'any 2022, tenien un impacte prou important, ja fos l'educació, ja fos la comunitat i els drets culturals, o la salut, que ja, evidentment, és irrefutable, que és una eina que pot beneficiar, si sumem la cultura, al benestar de les persones. Però bé, m'han demanat que ho fem ràpid. Anem a endinsar-nos amb algunes de les dades principals que hi ha a l'informe. I una d'elles, la més significativa, perquè sempre acostumem a començar pels diners, és els pressupostos públics en cultura, i podem veure que el 2022 el conjunt de les aportacions de la Generalitat de Catalunya, les diputacions, els ajuntaments i els consells comarcals arribava fins als 1.235 milions d'euros. Això donava una aportació de 158 euros per habitant. Aquests 1.235 s'assemblen a la xifra de l'any 2010, dels 1.100 milions aproximadament, que després baixava fins als 800 el 2013 i finalment ara sí que remuntava cap a aquest índex. I aquests 158 euros per habitant encara queden lluny dels 226 que fixa la mitjana més o menys dels països europeus. A l'informe també hi trobareu una reflexió del Conca en relació a quina ha de ser l'aportació per habitant. Si hem de seguir treballant en funció d'un paràmetre que és un percentatge sobre els pressupostos o si hem de començar a dibuixar un univers d'una aportació universal per cada ciutadà, independentment de quins siguin els pressupostos d'aquell any. Aquest serà un element sobre el que, des de la nostra institució, volem reflexionar-hi per poder situar, a partir de l'anàlisi del coneixement, bases sòlides perquè a partir d'aquí es pugui debatre. Bé, un altre element que hem anat esmentant amb les darreres presentacions d'informes era l'evolució a l'impacte econòmic de la Covid-19. Aquí veiem dues dades significatives. En el tram del 2019 al 2020 la facturació va baixar un 23% i, en canvi, en el tram del 2019 fins al 2022, si eixamplem aquesta franja, l'impacte queda reduït al 3%, però tot i així encara estem per sota i estem amb uns índexs negatius. Aquí també hi trobeu el detall de les baixades de facturació en les arts en viu, audiovisual i multimèdia i els diferents sectors, i en l'altra pastilla del 2019 al 2022, la lila, com han anat reaccionant cada un d'aquests sectors en relació a la facturació. Si mirem les dades, en aquest cas, de la xarxa pública de centres i espais d'arts visuals de Catalunya, manifesten quelcom que l'informe relata en totes les mirades sectorials que fem, no només en l'àmbit de les arts visuals, amb la música, amb les arts escèniques, amb el cinema, amb tots ells, no s'aconsegueix encara arribar al llindar de l'any 2019. No al llindar de la normalitat, perquè un dels relators, el de l'àmbit de la música, l'Esteve Molero, en el seu detall ens recorda que l'any 2019 no estàvem en la normalitat, sinó que en 2019 ja estaven, en molts casos, molts sectors artístics en la precarietat. Per tant, no hem d'aspirar a poder retrocedir fins l'any 2019, sinó que el que hem d'intentar és posar les bases d'un sistema que sigui just, sobretot pels i les artistes. Si mirem les dades, la xarxa pública de centres i espais visuals de Catalunya registra 158.444 visitants, lluny dels 195.000. El mateix ens passa si mirem les dades d'aquesta casa. Ens situem amb els 311, lluny dels 357.000, i l'Art Santa Mònica doncs, també segueix la mateixa inèrcia, però també podríem sumar-hi la música, on, segons l'anuari de la música de l'any 2022, veuríem que els 14.000 concerts que hi ha hagut queden un 30% per sota de les xifres de l'any 2019. Si anem pel que fa als espectadors en arts escèniques, en aquest cas no hem pogut tenir les dades disponibles per part del Departament de Cultura en relació el nombre d'espectadors de l'any 2022. En aquest cas, hem elaborat les dades a partir de DETCA, però ens trobem que també encara estem un 15% per sota pel que fa als espectadors i un 2% en recaptació. I si anem cap a la part del cinema, veurem una situació similar. Pel que fa als espectadors del cinema, aquí tenim els que han guanyat
i els que han perdut en aquesta situació postpandèmica. Qui ha sortit, qui ha tingut un impacte més important ha estat el món del cinema, passant dels 19,2 milions d'espectadors als 11,3 milions del 2022, però en canvi, si veiem la part de les plataformes, passa dels 7,2 milions del 2020 als 12,2 milions de l'any 2022. I si mirem l'impacte en relació a altres àmbits, un altre dels, podríem dir, dels guanyadors, dels sectors que se n'en surten prou bé de l'impacte de la Covid, evidentment, és la cultura popular. És l'any de la cultura popular, és l'any que és l'estiu de la cultura popular en el que aconsegueix sortir al carrer, i no només sortir al carrer per poder mostrar el seu potencial i la seva activitat, sinó que també aconsegueix, ja cap a la part del mes de desembre, poder recuperar bona part de les activitats en tancat que feien habitualment. Parlem de pastorets, de passions, parlem de pessebres vivents. Aquestes 3.000 associacions recuperen amb força i amb dinamisme una situació anterior a la, a la pandèmia. I una altra dada que incorporem dins de l'informe, que vam començar a posar l'any passat, i aquesta és d'elaboració pròpia del Conca, és la paritat als òrgans de govern entre homes i dones. Dona unes xifres molt similars a les de l'any passat. En el sector públic, només un 75% aconsegueix la paritat. En el sector privat, només un 36% aconsegueix la paritat, un 56%. Als òrgans de govern encara hi ha més homes que dones, i en el sector associatiu encara baixa més, i només la paritat es produeix en un 20% de les organitzacions, i el 69% encara als seus òrgans de govern hi ha més homes que dones. Aquestes només són algunes de les dades que aquí hem volgut remarcar. Dins de l'informe hi trobareu un munt d'informació, un munt de mirades que complementen totes aquestes dades que hem ofert, i des d'aquí volem agrair tant amb els relators que ens han ajudat amb la primera part, amb les 9 mirades sectorials i les 3 transversals, com els 26 especialistes que ens han ajudat a identificar la urgència dels reptes, la participació en aquest informe, que esperem que trobeu del vostre interès i que les dades ens serveixin per poder construir un sistema cultural molt millor de cara a l'any 2023. Gràcies. Ajudes? Gràcies. Gràcies, Salvador. Doncs donarem pas ara a la presidenta del Conca, Vinyet Panyella, perquè expliqui quines són les principals conclusions de l'informe. Bé, procuraré ser molt breu perquè l'important és el que ve després. El que sí que diré és que aquest informe anual té un contingut molt dens i que és realment difícil de fer una síntesi tan ben feta com ha fet en Salvador, però hi ha més coses. Per tant, us demano i us recomano que el llegiu amb molta atenció, perquè hi descobrireu molts més matisos que segur que seran del vostre interès. Com a conclusions, en aquest moment, el que tenim, més enllà del que ha comentat en Salvador, seria que hem observat efectivament que hi ha aquesta recuperació parcial, no igual per tots els sectors ni per tots els àmbits, que el 2019 és pantalla passada, perquè és un paradigma que ja no podem utilitzar, en molt bona part perquè ja venia d'una situació de molta precarietat, i que hem de fer un punt de partida real en aquest estiu de 2022, quan s'ha recuperat el 100% dels aforaments, quan s'ha recuperat el 100% de les activitats i quan ha donat un tomb qualitatiu tot el que és tant el sector de públics com de producció, com molts altres aspectes. Pel que fa a la implicació i a la situació dels diferents sectors, remarcar també la caiguda del cinema presencial i l'augment del consum de les plataformes, remarcar també la importància de l'àmbit digital, un àmbit especialment promogut pel Departament de Cultura en molts aspectes, i sobretot l'espectacularitat de la recuperació de la cultura popular amb aquestes gairebé 3.000 entitats ja censades, és una feina que s'ha fet aquest any, 2.909, que han permès recuperar carrers, espais, molta activitat de caràcter, diguem-ne, comunitari o d'entitat o del món associatiu, que marca el pols de tot el que és la vida de tot el territori en molts aspectes. Aquest panorama general, en aquest moment, de l'informe general, el tenim repartit en 4 espais, que són l'executiu, el legislatiu, l'ecosistema i la feina del Conca.
Pel que fa a l'executiu, tenim que en l'àmbit d'art i educació està en peu la carta d'art i educació que tothom ha rebut, les tres administracions implicades saben, i que estan també en peu i vigents i a l'espera de l'acompliment del calendari els acords al que es va arribar en el final del primer fòrum d'art i educació que vam fer justament el 2022. Pel que fa al retorn social de les subvencions, el Conca ha creat la metodologia que ens ha de permetre en aquest moment analitzar tant els continguts com els sistemes de finançament com la repercussió social de tots aquests ajuts, que és un mandat parlamentari que teníem i que no havíem pogut desenvolupar. Pel que fa a la corresponsabilitat institucional que demanem, la veiem reflectida o la veiem desitjablement reflectida i en activitat, tant a la Mancomunitat Cultural, ampliada al món municipal, que és un àmbit imprescindible, però a l'espera d'anunciats i fets reals en aquest moment, i també a la col·laboració interdepartamental, seguint, per exemple, l'esquema que vàrem fer en l'àmbit d'Arts i Educació, on hi ha tres departaments que treballen, en teoria, si més no, sobre la carta que he esmentat, amb objectius comuns. Pel que fa a l'Estatut de l'Artista, continuarem impulsant el d'Estatut de l'Artista en aquells aspectes que el Ministeri de Cultura està portant a terme en aquest moment. Llàstima de l'acabament de la legislatura, perquè anàvem bé. Però confiem en que la feina feta doncs, acabi culminant en tot l'acompliment de tota la normativa que cal replantejar, reformar i, sobretot, posar en marxa perquè els nostres artistes puguin sortir fora i els de fora puguin treballar aquí a casa nostra complint aquest element tan bàsic que és la lliure circulació professional per la Unió Europea. Pel que fa a la llengua, a l'espera dels resultats d'aquest Pacte Nacional per la Llengua en el camp del coneixement i de l'ús social. Pel que fa a la planificació estratègica del departament, remarquem que sense legislació hi ha el perill de que quedi en res o poc o poca cosa o que es depassi, que quedi l'àmbit del voluntarisme, i és realment important activar determinats plans que en aquest moment doncs, ja estan obsolets i que demanen una reforma total. I pel que fa a l'actualització i innovació estadística, que és un last but not least que correspon també al govern, ens adonem i patim que les estadístiques tenen dades que a vegades són imprecises, deficitàries o obsoletes i que cal replantejar tot el sistema estadístic de recull de dades a nivell de país. El legislatiu, què li toca? Doncs li toca legislar. I lamentem una vegada més que, tot i que la cultura és una competència exclusiva de la Generalitat, no tingui el marc obligacional i legislatiu que doni cabuda a tots els plans parcials que es desenvolupen i que, a més, tinguem una situació tan radicalment obsoleta com la llei de museus, que el pla de museus, evidentment, ja recomanava de reformar absolutament, en biblioteques, en cultura popular, en patrimoni. També s'ha de reformar la llei de cinema de l'any 10 i s'ha de legislar sobre arts escèniques o sobre música, sobre les quals situacions doncs, no hi ha llei. I, per tant, el que no podem és tenir competència absoluta i exclusiva i no tenir el marc legislatiu adequat i posat al dia. Pel que fa a l'ecosistema de la cultura, doncs, remarcar també aquesta recuperació que deia inicialment i remarcar també que moltes vegades detectem que calen canvis estructurals i calen implementacions tecnològiques que ajudin a que molta producció que hi ha en aquest moment en l'àmbit cultural, en els seus diversos vessants, no pugui circular pel país per manca d'estructura que ho pugui acollir. Aquest és un tema que surt al seminari de Politars, que estem celebrant, i en molts altres àmbits que no puc pas deixar d'esmentar. I pel que fa al treball del Conca, ja sabeu que treballem a dos nivells, nivell de seminaris i jornades i nivell d'estudis, principalment. A part del diàleg permanent que tenim amb vosaltres, sectors i persones que col·laboreu amb el Conca i persones que anem a buscar perquè hi col·laboreu, a part d'això, doncs, tenim aquests seminaris i tenim aquests estudis. Seminaris, en aquest moment, estem a les envistes d'un segon fòrum Arts Educació per passar revista el que s'ha aconseguit des del primer, i estem en el seminari de Politars, que és aquest de polítiques de creació que es desenvolupa en aquest moment i que ja vam començar a treballar l'any passat, i per això les mantem en aquestes conclusions. Estudis. En aquest moment tenim estudis diversos que, més enllà de continuar alguns àmbits que ja havíem iniciat
l'any passat, com el de la paritat o com el de la sostenibilitat, en tenim de nous que realment acabarem aquest any i que ens interessa molt de veure els resultats absolutament importants per continuar la nostra feina de prescripció i la feina d'avaluació. D'una banda, l'àmbit de residències de creació, d'altra banda, l'estudi sobre la diversitat, que ens darà una radiografia, esperem que el més fiable possible, de tot aquest àmbit divers que ha de tenir inclusió plena en aquests drets culturals que també estem estudiant, d'altra banda. L'Estatut de l'Artista té aspectes, doncs, per desenvolupar a partir de les competències de l'Estat i de les competències pròpies. La dimensió digital l'hem plantejada ja en un seminari d'un dia, però ens dona que hi ha entorns canviants i perill de desigualtats, és a dir, per la bretxa digital, i també necessitat de reformular determinats drets dels creadors en aquest àmbit, i l'articulació del sistema cultural que requereix una dedicació important pel que fa al territori, pel que fa a les produccions i pel que fa a les infraestructures. També en aquest sentit, doncs, aquest any 2023 donarem alguns resultats que ja ens hi referirem en el seu moment. He anat molt de pressa, però m'han dit que havia d'anar molt de pressa i, per tant, les conclusions són les que us he comentat. Per tant, jo us demano i recomano que llegiu l'informe anual i que tots aquests suggeriments que ens hagueu de fer arribar des de qualsevol sector, sector govern, sector creadors, sector productors, sectors, ens ho feu arribar de cara a implementar millores en l'informe de l'any que ve, que volem que sigui un informe encara millor, encara més complet que el que hem fet aquest any. Moltes gràcies.